Molt bona tarda, senyores i senyors. La majoria de vostès ja són cares conegudes, no? Perquè han estat aquí a les altres conferències que s'han fet d'este cicle, de Francesc Mestre i Noé i de Jaume Tió i Noé. Bé, avui tenim la conferència de Francesc Sorolla i Duran, que té per títol Llengua i literatura. A mi m'han passat un currículum, però un currículum molt escuet, de Paco Sorolla, i jo us ho llegiré, més o menys el que diu. Però jo sé que aquí hi ha moltes coses més. El que passa és que a Paco segurament no li agrada que parlin molt d'ell. Això passa a certes persones que són humils, que normalment solen ser sàvies. Hi ha altres que tenen poca idea de les coses i en canvi els agrada que parlen molt d'ells. Això ho veiem cada dia per la televisió, especialment en el món de la política. Bé, Francesc Sorolla i Duran és fill de Tortosa i de tortosins, així s'autotitula. Això que és fill de Tortosa i de tortosins suposo que tots vosaltres ja ho coneixeu bé, perquè la família Sorolla, en la qual tant la família de la meva dona com jo mateix hem tingut relació, especialment amb la gent gran, el vostre pare, és una família típicament tortosina i que coneix a més tota Tortosa. Ells coneixen Tortosa i Tortosa els coneix perfectament a ells. Són comerciants de tota la vida, bacallaners, han seguit una tradició importantíssima al nostre territori, que és la tradició del bacallà, i bé, són autènticament tortosins, és el que diu ell aquí. És llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat de Barcelona. En l'actualitat, professor de Llengua i Literatura Catalana a l'Institut Joaquim Bau. No sé si va ser l'altre dia en la conferència d'Hilari o de Meteri, no recordo, que va dir, soc professor d'institut. Jo vaig dir, jo em trec el barret davant dels professors d'institut. Me trec el barret, ara no el porto però me'l trec. Perquè són uns personatges, els professors i les professores d'institut, que han de tenir una paciència i un aguante, així entre cometes, enorme. No és el mateix que donar classes a una universitat, com és el cas del lloc on ens trobem ara en aquest moment. Aquí la gent ve pel seu interès i ve entusiasmada, i en el cas de que el professor estigui malalt o de que plogui molt i hi hagi gotelleres, per exemple, i no es pugui donar classe, s'enfaden, perquè no podem donar classe. No és exactament aquest el cas de l'institut, suposo, on si passa algun fenomen d'aquest tipus més aviat se n'alegren els alumnes. Bé, per la seva formació i vocació multidisciplinar, Paco Sorolla ha col·laborat en publicacions ben dispars, com ara literàries, periodístiques, gastronòmiques, esportives i d'àmbit local. O sigui que aquí tenim un home que és multidisciplinari o pluridisciplinari. Jo afegiria que dues coses més d'ell. Una, que és entrenador, encara que no ho diu, crec que és un gran entrenador de bàsquet. I bé, Donat diu que fa el que pot, així des de l'ego, però segurament té facilitat per a fer el que pot, donada la seva alçada, per un costat. I per un altre, segurament se li dona millor el bàsquet, per exemple, que no la gimnàstica rítmica femenina, segurament, donades les seves condicions físiques. No sé si ho has provat, però no t'ho recomano. Bé, i per un altre costat, és molt aficionat, i això més que forma part del seu currículum, forma part de les seves afeccions. És aficionat al port, al nostre port, al cano. Ha fet moltes excursions pel port i tal i qual. Sobre això jo tinc una anècdota, no sé si tu la recordes, que potser va ser històrica, fins i tot, d'un senyor que va pujar al port, no ho sabeu això, que pujava al port. O sigui que quan puges al port hi ha carreretes abans, les roquetes, la tisora aquella que se'n va cap al Reguers, els pilans, aquella organització que hi ha, carreretes, una recta, passes del canal Santa Sènia i enfiles carreretes i arriba un moment que baixes del barranquillo de Ferrubio. Llavors ja es comença, òbviament, la pujada, unes quantes corbes i ja es comença el caragol. Molt bé. Doncs hi havia un pagès que estava esdemenant una finca d'oliveres 100 metres abans del barranquillo de Ferrubio. La finca estava a mà dreta pujant. I
era una finca escalonada, d'oliveres, i estava pel primer bancal, era el diumenge pel matí a les 10 del matí, i estava esdevenant les oliveres. I en això va sentir el soroll d'un cotxe revolucionat, a 8.000 revolucions per minut. Un soroll terrible, a 8.000 revolucions. Trau el cap i va veure que era un cotxe que estava pujant al port marxa atrás. Estava pujant marxa atrás. Sí. I el pare baixa allí i diu, escolta, que té cap problema, diu, no, és que m'han dit que quan arriba dalt no podré voltar. Bueno, pot ser això, va desaparèixer, marxa atrás. A les 4:30 de la tarda seguia el nostre pagès esdemenant les oliveres i anava pel segon bancal. Havia fet un bancal i anava pel segon. I en això sent un soroll de cotxe a 7.900 revolucions per minut. Terrible. Trau el cap i era el mateix tio que havia pujat del matí que estava baixant marxa atrás. I el pare diu, escolta, què ha passat? Diu, un home que ho he pogut arreglar, que he pogut voltar, saps? Vull dir que hi ha gent que té idees fixes, com veieu, Hi ha gent que té idees fixes. Suposo que no és el cas de l'amic Paco, que és un home que em sembla que és molt flexible. Això no té res que veure amb la gimnàsia rítmica. Molt bé, doncs molt bé, Paco. Moltes gràcies. Tu vols dir alguna cosa, Núria? Hola, benvinguts a tots i a totes. Vos donem la benvinguda a la quarta ponència del segon cicle de conferències dedicat a les figures de Francesc Mestre i Noé i Jaume Tió i Noé en l'any que homenatgem aquestes dues figures cabdals per a les Terres de l'Ebre, en general i per a Tortosa en particular. Conferències organitzades per esta casa, el Centre Associat de la UNED a Tortosa, que sempre s'ha distingit per difondre la cultura al territori. Avui, Francesc Sorolla i Duran parlarà de llengua i literatura, a través dels dos personatges, centrant-se principalment en la figura de Jaume Tió i Noé, membre destacat del romanticisme, del qual enguany celebrem el seu 200è aniversari del seu naixement. Amb tots vostès, Francesc Sorolla i Duran. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. Primer que res, volia agrair la presentació del senyor Josep Maria Franquet. Núria, gràcies per haver-me invitat a aquest cicle. I primer que res, volia començar amb una sèrie d'agraïments, perquè tots sou una de les persones que he d'agrair a estar aquí. L'altre dia el senyor Franquet feia referència a que quan va presentar Emetari i va presentar Hilari, que eren exalumnes d'aquí de la casa, jo, per sort, soc també exalumne només d'un any, però vaig començar els meus estudis a la UNED quan la UNED estava als col·legis. Era un centre que respirava i destil·lava un caire molt especial. I està aquí Joan Antoni González, que va ser mestre meu al Col·legi de Sant Josep, mestre de llengua i literatura. Després vam ser companys a la UNED i la vida encara ens va unir més temps perquè vam ser companys també a l'Institut de Roquetes durant 9 cursos i estic molt agraït perquè si jo he arribat on he arribat o sé el que sé o faig el que faig, en una gran part és culpa, per dir-ho així, és culpa i favor d'ell. I lligant amb això volia parlar també d'una altra persona que vull explicar una anècdota d'aquell curs a la UNED. Va ser el curs 80-81 i en dilluns, fem les classes en dilluns, de 4 a 9 de la nit. I l'última classe, de 8 a 9 de la nit, estàvem a classe de literatura en Ferran Buera. Estàvem en Ferran Buera, també havia sigut professor meu a l'institut, i de sobte, a mitjà classe, devien ser les 8:30, una cosa així, truquen a la porta. I entra un altre professor meu, Manolo Pérez Bonfill. Ferran es va quedar perquè ningú sabia res, no hi havia mòbils, no hi havia WhatsApp, ni hi havia res. I va dir, més o menys textualment, va dir, Ferran, anem-on, que tornem a ser-hi. Era un 23 de febrer de 1981.
I ens vam quedar, clar, ningú, els alumnes no sabíem res, però com el profe s'aixecava i s'anava disparat, doncs nosaltres ens vam aixecar i ens vam anar. Pel carrer sí que ens va sobtar que no hi havia ningú, no sabíem res. I bueno, no va ser fins a l'endemà matí que ens vam enterar de lo que passava. Aquest va ser un dels meus records que tinc de la UNED d'aquella època, que també... Però bueno, va començar la meva formació, al final vaig acabar especialitzant-me en filologia i vaig començar. Per això estic molt agraït a la UNED pel projecte. Molt bé. Llavors, volia també agrair la visita de Manuel Pérez Bonfill, que també va marcar molt i, de fet, la meva docència en totes aquestes persones que he anomenat, hi ha moments que penso en ells i obro com ells, crec com ells haguessin obrat i realment me va voler. També volia agrair-li a Núria i a l'Ernest per la seva tasca en la recopilació d'informació dels familiars, però a banda que, evidentment, això per extensió és recopilació del passat, de la història i del tarannà de la nostra ciutat i per extensió de les nostres terres, perquè, com sabeu, la influència d'aquests personatges va anar més enllà de l'estricte àmbit de la ciutat de Tortosa. I finalment volia parlar d'un altre personatge que ha sortit molt poquet, de sos dies jo almenys no l'he sentit, i era el senyor Lluís Mestre i Reixac. El Lluís Mestre i Reixac, que va ser la persona que va conservar tot el llegat familiar d'aquests personatges. Gràcies a ell hem arribat a tindre tota aquesta informació. I a banda, era una persona també, jo la coneixia molt poquet, alguna de les persones que està aquí també el va conèixer com jo així a estones. I era una persona també molt culta i molt sàvia i molt entesa en gairebé tot. Us contaré només alguna anècdota. El senyor va ser el que va fundar Radio Tortosa, la Voz del Bajo Ebro, però us contaré només dos petits apunts perquè veieu el tipus de personatge que era. Dic personatge en majúscula. Quan van instal·lar les antenes de televisió al cim de Caro, van vindre, evidentment, els tècnics de Madrid, els enginyers, que són la gent que en sap. I aquest senyor estava a Radio Tortosa i va ser un dels que es va contractar per a després portar el manteniment i van i planten les antenes, la primera antena, primer només n'hi havia una, i ell els comenta als enginyers que allò s'aniria en terra. Per favor, que nosaltres antenes d'estes n'hem plantat per tota la península i sabem el que estem fent. Diu, però vostès no han mesurat el vent que fa aquí dalt. No el van escoltar i a la primera ventada seriosa que va baixar, l'antena en terra. Van tornar, van falcar la nova antena perquè la que va caure es va partir, es va destrossar, va posar una de nova i evidentment la van falcar com l'havien de falcar, la van ancorar, els anclatges també com ell va dir i de moment ha volat alguna part que s'ha desenganxat pel vent però l'antena es manté allí. I tinc un altre record de quan jo tenia d'aquest senyor, de quan jo devia tindre 17 anys, no tenia carrer de conduir encara i vaig anar al port amb uns amics, m'esperaven allà dalt i jo treballava en el comerç familiar i en dissabte a la tarda ell havia de pujar per la feina i no sé com, per la seva filla Maria, que estava al grup que ens havia de trobar allà dalt, se'n va enterar, va posar el seu pare en contacte amb mi i em va pujar amb el Land Rover. Des que va sortir de Tortosa, fins allà a l'alçada del Pla de Bària, va ser on em va deixar, no va parar de parlar. I no va parar de parlar, però no d'un tema molt temàtic, al final desconnectes i no escoltes, no? És que cada 500 metres hem canviat de tema. Va ser una cosa esfereïdora, jo em vaig quedar, però està dormit, Va ser un home amb una cultura vastíssima, extensíssima i intensíssima. I ja està, ja hi ha prou agraïments. Passarem ja al tema que volíem parlar, perquè si no, parlant em passarem i no parlarem. Primer que res, volia que ens plantegéssim què és la literatura. Què és literatura? Estem parlant aquí d'uns literats, però què és la literatura? La literatura, en un sentit més ampli, és la col·lecció, la recopilació de les obres escrites per uns autors que busquen no només transmetre coneixement, sinó que busquen també la bellesa, el plaer estètic, i pot ser literatura d'una època
d'un país, d'un lloc concret. Per això parlem literatura francesa del segle XVII o literatura italiana del segle XIX. Hem de dir sempre el lloc, l'àmbit i l'època, perquè si no, una sense l'altra no s'entén. La literatura del segle XVII a Itàlia no era la mateixa que era França ni la mateixa que era Anglaterra. Ho hem de centrar, l'espai i el temps. I a banda també, evidentment, a partir d'aquí podem dir que la literatura és la manera de com, a partir del filtre d'aquests autors, com entenen, com veuen la societat d'aquell moment. A partir de la literatura podem entendre perfectament com pensava, què els preocupava, quins temes els angoixaven a una societat en concret d'una època en concret. Llavors, qui es dedica a la literatura? A la literatura, des de l'antiguitat clàssica, ja comencem en Aristòtil, Aristòtil tenia molt clar que els que es dedicaven a la literatura i a la filosofia només podien ser gent que es dedicava a l'oci. L'oci antitèctic al negoci. El negoci és la negació de l'oci, de nec otium, la negació de l'oci. I què és l'oci? L'oci no és el que entenem ara de simplement desconnecto, faig el que m'agrada i ja està. L'oci, entès per Aristòtil, era que em dedicava a allò que em donava plaer però que em millorava com a persona. Llavors, Sèneca, sabeu que els romans eren com els japonesos fa uns anys i els japonesos ara, calcaven, copiaven i actualitzaven el pensament grec. Llavors Sèneca el que va anar un passet més allà i va dir que la gent que es dedicava a l'oci era aquella gent que, a banda que feia el que li agradava, allò li permetia, a partir d'aquest oci, buscar un punt entremig d'una satisfacció personal i o econòmica i que no li calia estar treballant estrictament amb el negoci, que era la gent que es dedicava a la feina que fos per a sobreviure. I això per què ho dic? Ho dic perquè Francesc Mestre i Noé crec que va ser una d'aquestes persones que realment es va dedicar a l'oci i que el va portar al negoci. Per què dic això? Vaig fer una breu exposició biogràfica, he destacat el més important, perquè evidentment la relació de càrrecs i d'ocupacions que va tindre i de vocacions que va tindre és extensíssima. Llavors, mentre he anat descobrint aquest senyor, va ser un prohom de la ciutat, prohom en majúscula, prohom en tot el sentit ampli de la paraula, admirat al seu temps, també tenia evidentment els seus detractors, ningú fins i tot Messi, per exemple, a tothom no és messista, hi ha gent que és antimessista, i aquest senyor, malgrat tot el que va fer per la ciutat i pel terme i per les comarques de l'Ebre, realment va tindre els seus detractors que li van anar al darrere i que quan el podien fer caure, el feien caure. Una persona polifacètica, cronista, arxiver, tractant, va ser l'habilitat que pagava per encàrrec del govern, pagava els mestres. A banda, va ser biògraf de personatges de la ciutat, com de l'alcalde, del Teodoro González. També va ser biògraf de don Víctor Cerveto. Víctor Cerveto va ser l'escultor, autor d'aquell mausoleu que hi ha, si recordeu, a l'Església de la Reparació, a la part dreta, és l'autor d'aquell mausoleu magnífic. I, evidentment, va ser el biògraf de Jaume Tió i Noé, pel qual sentia una especial debilitat, no tan sols perquè era un avantpassat seu, era oncle seu, era tio seu, sinó perquè realment li encantava la manera com va escriure, els temes que va tractar i la vida que va tindre, possiblement molt diferent de la que tenia ell mateix. Bé, no em voldria estendre en totes les facetes que va tindre. L'altre dia amb la conferència de Metari, la de Hilari i la que va explicar tot el que va explicar Josep Bayarri, ja vau veure els que vau estar aquí, que era una persona que tenia una intensitat de treball i una amplitud de treball sensíssima, una capacitat per arribar a tot arreu amb els mitjans de l'època, que eren els que eren. Avui ho tinc tot molt fàcil, ho tenim a un clic, tenim una quantitat d'informació brutal.
En aquella època no, en aquella època tu havies de treballar i havies d'anar, i havies de conèixer, i havies de recordar, i havies de reconèixer, i t'havies d'espavilar. Era molt diferent a l'actualitat. Molt important també va ser la seva tasca en la recuperació i en la dignificació i en la reivindicació de la llengua catalana com a llengua d'ús tant en l'àmbit religiós com a qualsevol àmbit social. Va reivindicar que era una llengua tan digna com el castellà. Va ser membre de totes les reals acadèmies agudes i per haver, tant d'història com de ciències, com de llengua de tot arreu. Va ser molt important també la seva col·laboració amb la creació del Diccionari Català-Valencià-Balear de l'Alcover Moll. La seva tasca va fer una recerca intensíssima aquí a les Terres de l'Ebre. I una altra qüestió que jo volia destacar, ja que ho ha anomenat Joan Maria Franquet, no era un tema que volia comentar. Estic mirant el rellotge constantment perquè no m'ho he passat. Però ho crec molt interessant i ho vaig a comentar. Va estar buscant tota la informació. Ell era una persona que reivindicava la tasca, la dura tasca, el dur treball dels pastors, que a poc, al pas dels segles, havien vist com havien perdut la seva influència i importància social, que l'havien anat agafant els terratinents agraris. Llavors, sabia que existia un llibre on detallava, m'explicava tots els lligallos, tots els camins de transhumància, de pas, dels ramats, i no va parar fins que el va trobar a Cantavella, a Cantavieja. Llavors, en aquest llibre, que actualment està a l'arxiu de Tortosa, aquest llibre va poder defensar els drets dels pastors en què les aigües, les fonts, els abeuradors que s'havien quedat dintre de les finques dels agràries poguessin ser utilitzats, malgrat que podien seguir estant dintre les finques agràries, poguessin ser utilitzats pels pastors i pels animals. I molt curiosament, molts d'estos ligallos, molts d'estos abeuradors, molts d'estos basis, moltes d'estes fonts estan al port. I si alguna vegada heu pujat al port, per exemple, no sé si veig que sembla, sí, heu pujat al port, per exemple, des del Toscà cap al coll de Carabasses, hi ha molts de trams que es veu encara l'empedrat hi havia, perquè allí passaven molts animals tant de pastura com animals de càrrega, que portaven en sària els queviures des de la vall de l'Ebre fins al Baix Aragó, tant d'anada com de tornada. Pujaven oli d'aquí, les files de matxos, en matxo pujaven oli d'aquí i baixaven blat per als forners de la zona. Això vaig tindre la sort que m'ho va explicar. Això que evidentment no és collita meva, m'ho va explicar un forner d'Alfara, que normalment ja fa anys que és mort, i encara ell recordava com de petitet, no va a l'escola, evidentment, per què? Ell acompanyava el seu pare i el seu avi en totes aquestes filades de matxos cap al Canyís, arribaven fins al Canyís. Bé, i a banda, tots aquests bases que han escampats per aquestes valls del port estan tots detallats en aquest llibre recuperat a Cantavella, el llibre del Pastoret, es titula el llibre del Pastoret. Bueno, deixo ja a Francesc Mestre i Noé i llavors simplement ja entraré a lo que gràcies a ell tenim informació de Jaume Tió i Noé. Quan busques informació sobre Jaume Tió i Noé, evidentment jo no soc especialista del tema, he tingut la sort que Núria m'ha passat molt de material, però al final te'n dones compte que és una mena d'endogènesi, tot el material que vas trobant al final fas cap al mateix lloc. Hi ha punts de vista diferents, hi ha treballs fets sobre treballs, hi ha idees molt interessants, evidentment, com els treballs es fan, més idees interessants hi ha, però realment les fonts acaben de ser, arriba sempre al Francesc Mestre i Noé. Perquè si no hagués surt per ell, evidentment tota la informació sobre Jaume Tió s'hagués perdut. Ara, primer que res, volia comentar-vos que Jaume Tió naix aquí a Tortosa, al 1816, de pare barceloní, burgès, comerciant, que va vindre aquí a Tortosa.
es va dedicar al comerç de l'oli i el que convingués, la qüestió era comercial. I la mare sí està testimoniat que feia, almenys la família feia un parell de segles que estava fincada a Tortosa, per tant ja era tortosina. Llavors volia comentar també una qüestió perquè entenguéssim el per què aquests autors neoclàssics eren tan perfectes en les seues obres. A veure, aquests autors romàntics. Els autors romàntics, que a priori cada un escrivia a la manera que li agradava, a la manera que volia, també hi ha una bipartició, s'entén que hi ha dos tipus de romanticisme, el romanticisme més exaltat, que era més individual, més subjectiu, el cas, per exemple, d'Espronceda com a poeta i de Larra com a prosista, per exemple, i el romanticisme més tradicional, que seria el cas del duque de Rivas o de Zorrilla, per exemple, que són romanticismes més pausats, menys intensos i més mesurats en quant a les expressions. Però com podien arribar aquests autors a escriure aquestes obres en tan poc temps? Sabem que Jaume Tió va escriure drames romàntics en un dia, en hores. Penseu que hi havia una part que era en prosa, però gran part era en vers. I no era nou tampoc, això no era nou. Sabem un altre monstre de la història de la literatura, Lope de Vega. Lope de Vega va arribar a escriure també drames que ne va estrenar uns 500, ne va arribar a escriure uns 1.500 i els escrivia en un dia sense problema, en vers, amb la dificultat afegida que això comporta. Pues bé, com és que aquests autors romàntics tenien tanta perfecció formal, malgrat que trencaven estrofes, utilitzaven una quantitat intensíssima de recursos estilístics i buscaven, evidentment, efectes musicals, efectes rítmics molt diferents. Com ho podien fer, això? Era un art tan lliure, era un art tan individual. Bé, ara us passaré unes... Mireu també la fotografia aquesta, que és el dibuix de Jaume Tió i Noé. Ho dic per l'aspecte, perquè diguem, ara passaré d'altres romàntics de l'època, perquè diguéssim que tots tenien un estil. El que dèiem abans, la literatura és crònica d'un moment de la història. Tenim aquí el duque de Rivas, el que va conèixer a França, ja veurem com és que el va conèixer a França. Marino José de Larra, que també va morir prematurament, es va suïcidar, un romàntic més. Martínez de la Rosa, que el va conèixer també a França, evidentment Martínez de la Rosa també pertanyia al romanticisme més tradicional, més pausat. José d'Espronceda també va morir molt jove, romanticisme exaltat, tinc una petita sorpresa, suposo, per la majoria, però després de José d'Espronceda, que veurem l'actualitat. Aquests autors els podem considerar al passat, dintre de l'armari de la història i que allí no els busca ningú. Després veurem si és així o tenen alguna validesa actualment. I aquí tenim el senyor Jaume Tió i Noé en dibuixos diferents. Bé, llavors us volia ensenyar aquest quadre. Aquest quadre d'aquí, algú sap qui és l'autor d'aquest quadre? Aquest quadre podria passar perfectament per una pintura realista, no? Perfectament. Per a dibuixar això, per a pintar això, s'ha de tindre, a banda del talent innat, s'ha de tindre també, s'ha d'haver après a algun lloc on realment t'ensenyen a dibuixar, a composar, a pintar, a tractar el color. Doncs l'autor d'aquesta pintura és el mateix que va pintar aquesta. És el mateix autor. Allò era una pintura de joventut i aquesta pintura ja ha sigut de l'època que és després de la Guerra Civil. I en això, per què he portat aquí aquest quadre? Per allà, que no sigui una blasfèmia, que el pobre Jaume Tió no sigui que l'oblidem. Ho he portat perquè els romàntics podien escriure tan bé i a tal velocitat, perquè havien estudiat, havien tingut de mestres als autors neoclàssics, a mestres neoclàssics, que els van ensenyar en tota la tècnica de la poesia, de la narrativa, amb la rigidesa que tenien els neoclàssics, amb el tractament dels temes dels neoclàssics, i llavors ells després van poder trencar la baralla. Una vegada jo sé pintar perfectament, jo sé escriure amb mesura, amb correcció,
correcció, amb equilibri, a partir d'aquí puc fer el que sigui. Però abans he de dominar la tècnica. Si no domino la tècnica, perquè sí, la flauta no sona per casualitat. La flauta sona perquè al darrere hi ha un treball que abans m'he preparat. Bé, tenia Francesc Mestre i Noé, tenia 12 anys, crec, 12 o 13 anys. Es va presentar a un concurs literari i el va guanyar, i el bisbe de la ciutat, el tal Damien Saez, li va donar el premi, la qual cosa el va motivar molt. Este senyor, el Damien Saez, que va ser canonge de Toledo, confessor del Ferran VII, va reprimir els liberals, a qual cosa això al Jaume Tió li va coure molt, perquè realment era una persona que de petitet el veus com un gran home, que et dona un premi, i de gran tenenteres que va reprimir els teus, els que ell pensava que eren realment els que pensaven com ell. Llavors, aquest bisbe, que està enterrat a la capella del Sagrari, a la catedral, aquest bisbe, amb les converses que va tindre després el seu nebot, apareix a la segona sèrie dels episodis nacionals de Galdós. Quan Galdós va vindre aquí i el Francesc Mestre el va acompanyar per la comarca, van anar a la Ràpita, Galdós li va preguntar per personatges històrics i aquest, pel que sí, li va interessar, i apareix en dos de les seues novel·les exemplars, el 7 de julio i el terror de 1824, com a curiositat. Després, al 1828, va presentar-se a uns Jocs Florals i va rebre també el primer premi, perquè clar, va utilitzar un tema que tenia truc. Va utilitzar un tema, que el tema era una lloança a la reina Maria Cristina, l'esposa del rei. Llavors, evidentment, això ja li va donar una sèrie d'avantatge, però realment, si l'hora no hagués estat ben citat, no hagués tingut el premi, evidentment. Llavors, als 14 anys, ja per imitació dels seus professors neoclàssics, va escriure una tragèdia, Medea, i després ja amb una intenció romàntica que aportava a dintre, va escriure un romance, El combate, dic en castellà perquè evidentment els títols són tots en castellà. Bé, després va escriure diverses obres més, diversos drames romàntics més, tots evidentment en vers, a l'estil ja dels autors de moda de l'època. De Zorrilla, del Duque de Rivas. El Duque de Rivas va fer molt famós amb el Moro Expósito, i a partir d'aquí molts altres autors el van imitar, temes ambientats en l'edat mitjana, temes ambientats en personatges també torturats, traumatitzats, en personatges que vivien de certa manera apartats de la societat. Aquestes obres les va publicar ja als diaris de l'època, per exemple, el Vapor de Barcelona, en 1836 i el va publicar. Llavors, l'any següent fa el seu primer viatge a Barcelona. El viatge a Barcelona, ell explicava que el va fer en barco. Avui en dia ens sobta, no? Viatge a Barcelona en barco. Clar, penseu que a l'època anar a Barcelona per carretera de carro, devia ser una aventura terrible. Fins no fa molts anys, fins la dècada dels 60, m'explicava un amic gran, que feia molts de viatges a Barcelona en camió, en un Pegaso d'aquells, en un Comet de l'època, d'aquí a Barcelona en camió, estic parlant per les curves del Perelló, com se passava per baix de l'Arc del Parà, etc., li costava 6 hores. 6 hores si no tenia cap percans. A partir d'aquí li podia costar el que li costés. Imagineu-vos en tartanes, a l'època el que devia costar, a banda del perill afegit dels bandolers, que evidentment en qualsevol moment podien parar la tartana i assaltar i robar tot el que es portava. Per tant, era molt més segur que barco. Bé,
Llavors se'n va a Barcelona, allí estudia un any de teologia i per allò no li acaba d'agradar i marxa a València. Marxa a València, comença a estudiar dret. És una persona que val molt. El rector el va veure de seguida i el va nomenar secretari seu. I d'allí va començar ja el seu contacte en les altes esferes. Però tenia un defecte i és que no es dedicava massa al dret i es dedicava molt a escriure i es dedicava molt també a altres vicis. Un d'ells era el joc, que son pare el va mandar moltes vegades perquè realment li donava uns diners per a passar i no li arribaven perquè se'ls gastava jugant. No? Llavors té una sèrie de problemes, té que marxar a correcuita de València i se'n va cap a Barcelona. Quan estava a Barcelona, rebent aquí a Tortosa, rebent les notes, havia tret excel·lent en totes les assignatures. Sense dedicar-s'hi, excel·lent en totes les assignatures, sense dedicar-s'hi gaire. Imagineu-vos quina capacitat tenia aquest senyor. Llavors, estudia a Barcelona, però també li passen moltes peripècies. Hi ha una anècdota que tenia una nòvia, sortia amb una noia i resulta que era Josepa Massanés i resulta que la família no ho veia bé. La pinta que feia a Barcelona amb una mà davant i l'altra al darrere, imagineu-vos la família, una família benestant, no li agradava gaire. Era una poetessa, ell l'havia conegut a l'àmbit de la poesia i es va presentar, com a anècdota comento, que es va presentar el dia de la víspera de Nadal, es presenta a casa d'ella, sense màniga curta, havia perdut la roba al joc, es presenta a casa d'ella i el pare, evidentment, li va flaquejar la porta, no la va deixar entrar i ja no va permetre que tinguessin més relacions. Malgrat això, d'amagat, la nòvia s'interessava per la seva vida i hi ha constància de que hi ha cartes d'ella de que gairebé quan ja estava a punt de morir, quan va malaltir de tuberculosi, ella realment s'apenenia d'ell. Quan se'n va enterar que s'havia casat amb Dolors, curiosament, Jaume Tió vivia a Barcelona, al carrer de l'Ave Maria, que està molt a prop de l'església del Pi. L'església del Pi, casualitats de la vida, com sabeu, té una capella dedicada a la Verge de la Cinta. I ell es va voler casar allí. També allí van batejar la seva filla pòstuma, quan ell va morir, va néixer la seva filla. La seva filla Dolors, també Dolores Sofia. Sofia és un nom també molt emprat a la família Mestre. I la nena va ser batejada allí. Hi ha constància de que va anar la seva besàvia paterna estava allí. I després també, malauradament, malalties d'infantesa de l'època, al cap de 2 anys la nena va morir i també els funerals es van fer allà. No? La seva vida va ser un drama romàntic perfecte. Jaume Tió va tindre una vida molt intensa, malgrat que va ser una vida curta, va passar de tot, li va passar de tot, però realment ell va aprofitar els seus anys de vida, va tindre una intensitat vital tremenda. Bé, simplement va anar molt malament de temps. Llavors, el que us volia comentar més és que, a veure, a les seves obres ell reconeix que s'inspira amb els gustos de l'època, s'inspira en tots aquests autors que coneixia. I malauradament això, comprovar-ho, és molt complicat, tenim només petits elements de l'obra, perquè quan va morir, com estava malalt de tuberculosi, quan va morir, van cremar totes les seves pertinències, entre ells tots els seus papers, totes les seves obres. Llavors, desgraciadament, es va perdre tot i només tenim petits fragments que s'han pogut anar recuperant del que va publicar a l'època, però clar, això trobar-ho en hemeroteques de l'època, imagineu-vos en aquell moment quants de diaris es podien conservar. Seria això un treball per a una tesi doctoral preciosa, molt interessant, que algú pogués fer una tesi doctoral sobre el que pogués localitzar a les biblioteques de Barcelona. Va ser on bàsicament va publicar la seva obra, que de moment està perduda.
Ara, la seva obra més important, la més reconeguda, va ser El Casiano de Mora, una obra inspirada, torno a dir, sobretot amb l'obra de García Gutiérrez, i que va tindre molt d'èxit a Barcelona, es va estrenar, va tindre molt d'èxit, va ser molt ben criticada i va haver algun moment que es va deixar de representar, però en total va ser representada durant 2 anys, la qual cosa per a l'època era impensable. Després va anar escrivint moltíssim. Aquesta última etapa de la seva vida va escriure moltíssim. Torno a dir, era una persona amb una capacitat de treball molt gran i amb una perfecció, perquè realment hi havia obres que escrivia en un dia. Això ho havia fet abans, Janis ho havia fet abans com Lope de Vega, no és gens fàcil. Bé, i llavors va començar també a canviar d'estil, va començar a publicar també als diaris ja escrits de crítica, escrits de literatura. Sembla ser que, com ell era conscient que estava malalt, començava ja a tancar la seva vida com a escriptor i realment es va dedicar ja no tan sols a la poesia, sinó que es va dedicar també, torno a dir, al periodisme com a tal, com es considerava a l'època, que eren les col·laboracions als diaris. I llavors va tindre sobretot això, treballs, articles sobre crítica literària, sobre teoria de la literatura i sobre llengua. Bé, ja per a tancar-ho, volia simplement comentar-vos la relació que va tindre amb Jaume Balmes. Jaume Balmes va ser una persona molt important per a ell. Sabeu que en la part de la religiositat, en la part del seu tarannà religiós, Jaume Tió va ser una persona una miqueta descreguda. Inclús quan va publicar El Casiano de Mora, li van fer, després d'estrenar, li van fer retallar alguna escena perquè hi havia alguna connotació que no estava massa d'acord amb la línia de la religió catòlica de l'època. Té, per exemple, un monòleg que recorda moltíssim el monòleg de Segismundo, recordeu el monòleg de Segismundo de la vida suya, de Calderón? Doncs, evidentment, a veure, jo n'estic convençut que aquell monòleg el va inspirar, el monòleg de Segismundo. Recordeu que comença a Inicio de mi, a Infelice, realment té una estructura, és més curt, però té una estructura molt similar. Què vol dir això també? Vol dir, evidentment, com estem veient tota l'estona en totes les obres que va escriure, que la seva capacitat per llegir també era molt gran, perquè no pots inspirar-te en algú si no ho has llegit, i ho has llegit amb una intenció i atenció, si no és impossible. Després ho has de recordar. Ell va anar molt d'aquí cap allà, també va estar a França, hem saltat una etapa de la seva vida que va ser molt important en la seva formació, però evidentment el seu àmbit vital va anar d'aquí cap allà durant tota la seva vida, va ser simplement al final que es va ficar a Barcelona, allà on no s'ha dit, i evidentment la seva biblioteca particular no podia ser molt gran. Per tant, torno a dir, la seva capacitat de memòria havia de ser també impressionant. Bé, finalment, la seva part, torno a dir, este final de la seva etapa, li va donar també per estudiar la llengua sànscrita. La llengua sànscrita, com sabeu, és l'antiga llengua que es parlava a l'Índia, és la llengua que després els anglesos, quan van colonitzar l'Índia, van estudiar moltíssim i a partir de la lingüística, la gramàtica comparada, van poder demostrar l'existència de l'antiga llengua indoeuropea a partir de la zona del sànscrit, passant per les diferents parts de l'Occident d'Àsia i de tota Europa. Les llengües, tant el llatí com el grec com les llengües germàniques, van veure, evidentment, de tot aquest origen que van compartir amb el sànscrit. Bé, finalment ja recordar-vos que la seva vida va ser típicament romàntica, va viure, va ser un home precoç, va viatjar moltíssim, va escriure moltíssim, va conèixer molt de molt, va tindre molts de disgustos, realment, la vida li va donar moltes bufetades, sempre es va més o menys reposar, sembla que no li va afectar massa, fins que va ser una qüestió de salut, la tuberculosi, incurable a l'època, el mateix Becker va morir de tuberculosi i que això era incurable. I a l'edat de 28 anys va acabar la vida de Jaume Tió i Noé.
espero que us heu fet 5 cèntims de la prolífica vida d'aquest senyor. Si teniu alguna pregunta, jo la puc contestar, o la contestaré. I si no, ara us he preparat un caramelet que suposo que la majoria recordareu de quan estudiàveu, un poema molt conegut, un poema que s'estudiava sempre, seguia estudiant, evidentment. Un dels primers poemes famosos que va escriure Espronceda. I ara us preguntareu per què, perquè ara Paco ens passa esta fotocòpia amb aquest poema que recordareu de l'època que estudiàveu. I per què? Pues perquè aquests autors que ens pensem enterrats, tots els que ens pensem que són d'una altra època i que avui dia no interessen a ningú, pues casualment fa no molts anys, no gaires anys, un grup de rock va musicar la seva canció del pirata. Per que un grup de rock musique la canció del pirata, realment ha de ser un personatge, un estil, una literatura que avui dia a la joventut té que interessar per algun motiu. Bé, el rock possiblement seria el moviment musical que més lligaria amb el romanticisme. Si els escriptors romàntics haguessin volgut musicar les seves obres, segur que no haguessin agafat una música relaxada, música suau, una balada, haguessin volgut el rock. Ara us passaré esta joia, per mi és una joia, la podreu seguir. Us agradarà o no l'estil de la composició de la música, això ja a partir d'aquí ja no vull entrar en el gust de cada un, però simplement ho he posat perquè diguéssiu que realment això interessa encara sortosament a la joventut. Su letra está basada en la bella poesía de un señor que se llama Espronceda, que es del romanticismo. ¡La canción del pirata!